La trattoria t'apropa a la Bella Italia. Ens trobaràs en Posta. Reserva ja la teva taula. La Federació Catalana d'Associacions d'Amics del Camí de Sant Jaume ha celebrat la seva reunió anual a Amposta. Aquest any ha estat marcat per l'entrada de nous integrants, entre els quals es troba l'Associació d'Amics del Camí de Sant Jaume de l'Ebre. Aquest és un pas endavant per als ebrencs. El grup ja suma més de 300 socis i sòcies i s'han vist amb cor de fer el pas i aprofitar els avantatges d'actuar sota el nom de la federació, tant en l'àmbit jurídic, econòmic o turístic. Manel Espanya, president de l'associació, s'ha mostrat satisfet per la decisió. Estem molt contents. Avui és un dia de veritat per a jo com a president i la meva junta. Estem encantadíssims. És un acte... Mai s'havia portat, vull dir, venen gent de la Federació Espanyola, veig gent de Galícia, veig gent de Saragossa i, a més, veig gent de tota Catalunya, veig gent de la Vall d'Aran, de Girona, de Lleida, de Cervera, d'Hospitalet, o sigui, de molts de punts de Catalunya. Aquí treballarem 40 representants d'aquestes 22 associacions. L'associació ebrenca està dirigida a gent que busca caminar amb bon ambient i diversió. S'organitzen excursions mensuals per diferents llocs del territori i un cop a l'any recorren una de les 18 etapes que té el Camí de Sant Jaume de l'Ebre, una ruta que segueix el riu des de la desembocadura a Deltebre, tot resseguint el seu curs fins a Logronyo. Cada mes fem una sortida. Cada mes fem una sortida i després cada una vegada a l'any també fem un tram del camí. Aquest any comencem de Roncesvalles a Logronyo, una setmaneta, on anem pues, una colla de gent en l'autobús i fem este tram. Però, per exemple, la setmana passada vam anar a l'Aireta, aquí a la Serra del Montsià. L'anterior vam fer una volta pel Delta, l'altra van fer de Tortosa Xarta. Els Amics de Camí de Sant Jaume de l'Ebre és una de les 15 associacions de la Federació Catalana. En tota la Catalunya hi ha 22 associacions i Espanya ha fet una crida a la inclusió de les restants per tal de ser forts davant d'organismes com la Unió Europea, de la qual podrien aconseguir ajuts i subvencions.